res més, no? No, m'ha passat un vídeo que va fer, un vídeo m'ha passat, no sé. Quines situacions us motiven per compondre les vostres cançons? Bé, doncs, això de... Bueno, és molt important una paraula que has dit, que és la motivació, no? Per tant, sense motivació no podria haver-hi una composició artística en cap sentit. I és per això que potser nosaltres, al ser, com si diguéssim, joves, que ens considerem mínimament implicats per tot el que ens està tocant viure actualment, no? El panorama actual del context social actual, doncs molts temes que ens motiven potser són personals, però tots venen influenciats per als inputs que trobem des de fora, no? És a dir, creiem que, com si diguéssim, no es pot viure aliè en el context en el qual vius enlloc, és a dir, no trobem cap... Bueno, és a dir, com si diguéssim, no... Les persones que creguin que poden composar sense estar... com es diu, sense estar supeditades, sí, supeditades pel context social en el qual viuen, doncs penso que no és que cometin un error, sinó que potser al contrari, vull dir, les admiraré per poder-ho fer, no? De composar sense estar supeditat d'això. Però en general les motivacions són principalment això, personals i molt relacionades amb el context social, però relacionat potser més amb la nostra generació, no? Amb aquesta generació d'ara que ens diuen que no tindrem feina, que nosaltres som dels finals dels 80, doncs això, joves que potser ens diuen no tindreu feina, joves que ens diuen esteu en una crisi brutal, joves que ens diuen sou, vull dir, la generació nini, en la qual no voldríem mai ser etiquetats com a tal, però és això, vull dir, les motivacions principals són personals i relacionades amb el context social que ens ha tocat viure i amb el qual som crítics i compromesos. D'acord. Com una frase de resum, per deixar més clara. Creieu que, això seria per completar, creieu que l'estat de crisi o situació del nostre país poden ser tema de les cançons? Sí, jo crec que la crisi, en el fons, és com si diguéssim aquest context social que deia, no? És a dir, potser la crisi sí que pot ser el tema d'una cançó, és evident, vull dir, hi ha molta gent que composa com a tal, no? Vull dir, hi ha molta gent que fa cançons dirigint-se explícitament a la crisi, però nosaltres potser no tan explícitament parlant de crisis com la paraula que posem davant de tot, però sí que la crisi és com si diguéssim un tema que amb unes conseqüències que són el que ens arriben a nosaltres i d'això sí que potser podem treure cançons. És a dir, posem un exemple, això, el pessimisme que la crisi està com si diguéssim impregnant en la societat, és una cosa que nosaltres diem, no pot ser, doncs fem cançons com si diguéssim fent una apologia a l'optimisme. Per què? Perquè potser no és el tema, la crisi de la cançó, no? Però vull dir, la crisi que motiva aquest pessimisme que nosaltres alhora ens motiva per fer la cançó. I una mica això també és el que deies tu abans, que clar que no es viu aliè al teu context i vius tu dintre un context i d'un àmbit i clar, i vulguis o no, si en un país, si al teu entorn hi ha crisis, no se'l t'influencia a tu i a les teves cançons. Realment escrius del que saps, no escrius de la Xina o que li passa avui al costat, no, escrius del que et passa a tu, de les teves vivències i del que trobes al dia a dia. Per tant, si el que trobes al dia a dia és que vas parlant i que la gent un no té feina, que l'altre li costa arribar a fi de mes i tot, doncs algú sí que queda reflectat en les cançons. I llavors també potser com a cosa molt més metafòrica, no? El que sí que és veritat és que, és a dir, la crisi pot ser un tema com si diguéssim per una cançó, però no perquè sí, perquè és una cosa que ens està afectant a tots, perquè és un problema global, no. La crisi ens pot afectar, pot com si diguéssim un motiu de composició com a crisi, vull dir, moltes cançons surten de crisis, bé siguin crisis, és a dir, crisi vol dir canvi, no? Diuen, doncs moltes cançons venen motivades per canvis a la teva vida personal, en el context general, i això és que és com si diguéssim, de fet les cançons sovint poden tenir aquest efecte catalitzador una mica, no? Vull dir, quan estàs en un problema doncs dius vull sortir o vull
trobar una manera d'explicar tot això que m'està passant i fas una cançó, no? Per tant, a vegades fins i tot has de donar gràcies a la crisi per les cançons aquestes que bueno, vull dir, dius, ostres, mira, per un context de merda, per dir-ho així, no? Et surten una cançó que dius, hòstia, la meva cançó que hauria fet mai, no? Podeu parlar de temes en concret o parlar d'un tema i relacionar-ho amb el present? Com vas dir? Això que vols dir? Per exemple, no sé, ara se'm coneix el de la vida, que és molt significatiu, no?, del que esteu dient. És a dir, bueno, la pregunta en si és més que res... O sigui, tot el que heu dit, relacionar-ho amb un dels vostres temes. Vale. Sí, vale. Si hi ha algunes temàtiques que toquem més que d'altres, vols dir? Sí, és això, el que dèiem ara, si ho podem... No, però... un tema concret nostre, saps? És a dir, el que hem dit ara, en quins temes es veu reflexat. Vale. Ara em sembla una mica tontos, No, que veig que passem empanat amb l'entrepà en David. Està molt bo, mira. Caram, això és que és un vegetal, Doncs sí que es pot veure amb molts temes, perquè és això, vull dir, encara que som un grup amb molt poc recorregut, tots els temes els hem composat en una època vital determinada, no? Per tant, en tots els temes jo crec que es pot veure una mica reflexat això, aquestes petjades, com si diguéssim, del context general i de com sentim que està afrontant això la nostra generació. Com deia en David molt bé, tu parles del que saps. Per tant, nosaltres tenim un discurs a la nostra web, bonobosmusica.com, que diu: som actors d'un món que no il·lusiona, hereus d'una realitat que no hem triat i d'un futur incert. Això es plasma quasi bé en moltes cançons. Potser el del món que no il·lusiona és el que es plasma menys, perquè realment el món sí que ens il·lusiona, però vull dir, quasi bé el context s'esforça de mostrar-nos que el món no il·lusiona, no? És que el món és una merda, Però en aquest sentit, això els actors d'un món que no hem triat, d'un futur incert, del que hem de construir, que és el que diu el discurs, que tot suma, tot queda reflexat i crec que pràcticament totes les cançons. Per exemple, La vida, que és el tema que hem agafat més com a estàndard de Bonobos, és una apologia totalment al carpe diem, a dir, nois, encara que tinguem això, no passa res, vull dir, què podem fer? Doncs viure l'ara, construir, treballar per tirar endavant, però fem-ho ara i no parlem de futurs millors, de futurs pitjors. Si ens centrem en viure el present, amb optimisme, amb esperança, amb ganes de construir, ens marquem aquest objectiu gran de sortim d'aquí, fem un força, doncs segurament que caminarem cap allà. És allò que dèiem de les utopies, no? Vull dir, camino cap a l'utopia i se m'allunya. Què puc fer? Doncs, per què serveix l'utopia? Per això, per caminar, no? Doncs caminarem, encara que no sabem on arribem, però caminarem en l'ara i construirem tant com podem i amb optimisme i esperança. Clar, i sobretot també que el de la crisi es va reflexar en aquesta cançó també i amb el discurs que tenim a la web amb el fet de que diem el futur és incert, no sabem ben bé què ens depara, si més no, pel que veiem ara, el futur no pinta molt bé, per tant, viu l'ara. Igualment, el que vingui vindrà, el que trobes trobaràs, per tant, viu l'ara, no pensis no et raris en el futur i anem endavant, ja està. I a vegades penso també que moltes de les cançons venen motivades també per això, per viure l'ara. Per exemple, tenim cançons que parlen de la bona companyia d'estar amb els amics, doncs perquè els amics t'ajuden a disfrutar de l'ara, no? O, per exemple, també tots els temes són bastant... Potser no hi ha cap tema molt concret per dir, parlarem del conflicte israelo-palestí, saps? No hi ha un tema concret. Són tots molt genèrics i molt metafòrics, però perquè, no sé, potser molt temps ja ens podrem centrar en coses més concretes, però per ara el que ens ha sortit ha estat sempre supergenèric tot. Parlem, jo què sé, tenim un tema que es diu Cada somnis, que parla dels somnis, perquè si volem construir això, si volem construir un futur millor, si volem construir un present millor, que és el que diem, un ara millor, doncs tot passa per somiar. Tenim un tema que es diu Sent la respira, que parla de sentir el moment com a tal i respirar profund perquè no deixar escapar res. Vull dir que tots els temes van molt enfocats en aquest viure que la vida viu en l'ara, que és el lema principal de Bonobos. Molt bé. Tant canteu en català com en castellà. És per un tema simplement de comunicació o hi ha alguna més? Tema purament de comunicació, o sigui, aquí no hi entra cap paràmetre polític ni molt menys. Simplement és que
pensem que és una sort saber dues llengües. Sabem que el català és la nostra llengua, és la que utilitzem més al dia a dia, és l'única que utilitzem al dia a dia realment, el castellà més puntualment, però realment pensem que saber dues llengües és una riquesa que t'hi cagues, tant el català com el castellà. Per tant, si saps en dues llengües i tens la possibilitat de cantar en dues llengües diferents, per què no fer? Les dues llengües sonòricament sonen molt diferents i poder una cançó més llatina et sonarà més a castellà, no? O una cançó més rumbera ens sortirà més en català. Hi ha estils com si diguéssim que t'hi porten una mica, no? És a dir, nosaltres som molt catalanistes, ens considerem, si més no, vull dir, però això no té a veure que, per exemple, nosaltres hem escoltat, si més no, tenim molts referents llatinoamericans, no? Per exemple, el reggae, la salsa, la rumba, tots són ritmes molt llatins. Què passa? Que, curiosament, la llengua amb la qual hem escoltat aquestes músiques és la castellana, però això ha fet que, per exemple, jo què sé, jo també he llegit Galeano, Cortázar, he escoltat Jara, Silvio Rodríguez, podem estar bocabadats escoltant Chucho Valdés i tota aquesta gent parla llengua castellana. Doncs mira, hem fet això i potser quan vols composar alguna cosa i penses en ells, doncs de la mateixa manera que un mestissatge també hi ha qui pot barrejar, jo què sé, funky amb flamenc i ningú li dirà res, doncs nosaltres barregem llengües indistintament i alienament a tot tipus de pensament polític, no? A part hi ha el cas de Somnis, que hi ha anglès, francès, català i castellà, i que és molt maco, que saber moltes llengües és supermaco. I és el que els deia, jo si més no, si sapigués rus, doncs alguna cosa ficaria de rus, les lletres també, i tot. És per enriquir la música. És un tema que realment ens hem plantejat moltes vegades, perquè ostres, vull dir, és això, ho diem, estem molts dies aquí per al passeig parlant que si Catalunya, però són de conviccions molt catalanes, molt catalanistes i molt nacionalistes, però és que la música és sobre d'això, vull dir, va per sobre de... Encara que la música sigui política, perquè, vull dir, si ens fiquéssim a analitzar el terme polític, jo que per exemple ho he estudiat a la universitat, veuríem que no fons tot és política, vull dir, tot passa per la polis, per viure en societat, no? Per tant, la música és un element més d'això. Creiem que com a acte comunicatiu va més enllà de si cantes en castellà ets fatxa o si cantes en català ets un catalanet. No, vull dir, nosaltres ens devem a la música i a tot el que hem mamat des que érem petits. Vull dir, és que és això, si tu has escoltat jo és que cada vegades pilla, el meu cantautor preferit és castellà, vull dir, no hi puc fer més. Ismael Serrano és un cantautor madrileny, una brutalitat, com escriu, com toca, com canta, i mira, vull dir, és lògic que si escoltes música en castellà a vegades diguis, ostres, ara m'ha sortit una frase en aquesta cançó en castellà, què hem de fer, treure-la? Bueno, no sé, també compartim país amb molts castellanoparlants que... però no, com si diguéssim, molts cops ens passa això, que pensem, ostres, que realment, per cantar en castellà et poden dir és que estàs, com si diguéssim, no estàs respectant la teva llengua, no estàs respectant la teva cultura. Doncs clar, jo crec que va més enllà. Si tu realment ho tens clar i actues en conseqüència, doncs jo crec que no hi ha res que no pugui ser. Doncs està totalment separat de la política. Molt bé. Espera. Heu tocat en un concert en un context independentista important, que va ser el de Lleida. Molt important. Us molesta que us etiquetin amb unes etiquetes en concret o no? Aquest és un tema que realment vam tenir bastant debat, perquè tret de que dins del grup siguem de fortes conviccions independentistes i nacionalistes, vam dir, creiem que potser no ens hauríem de ficar una etiqueta molt gran. I quan vam fer la proposta a la inauguració de la Marxa per la Independència, vam pensar, ostres, hi hem d'anar, però és que és el que dèiem, vull dir, no sé, creiem que era una bona oportunitat i que, a més, si nosaltres som d'aquest tipus de convicció, com si tenim aquestes conviccions, no ens fa res que ens diguin, mira, que és que vull dir, no es fas cap mal, no?, ser independentista. És més,
potser si hi ha algú que no vulgui entendre que un grup com nosaltres, que hem anat a tocar en un lloc dels nostres ideals i ens digui no, aquests no els escoltaré perquè són independentistes, doncs ja no és potser ja... Si no vols ser tolerant amb nosaltres, potser ja no hi ha res a fer i per nosaltres, no sé... Però igualment, com a grup tampoc ens posicionem com un grup independentista ni molt menys. Ens van dir per tocar, ens va agradar la causa i simplement hi vam anar, però no per posicionar-nos com a grup independentista, perquè a part les lletres tampoc parlen d'això. Sí que les lletres són molt d'esquerres, i es canta molt en català, però no penso que ens posicionem com a grup independentista, que les lletres siguin superrevolucionàries, no són així. No, però potser amb el que dèiem que creiem molt fermament que en aquest ara i en aquest moment concret històric cal construir, no? Cal construir potser fent front a les injustícies que tu creus que hi ha en el món, no? Vull dir, per això molts cops, amb causes solidàries sempre ens demanen i anem i amb tot el que creiem injust, doncs com si lluitem per dir, doncs, intentem que no sigui així, per dir-ho d'alguna manera. I com el tema aquest també de la independència, més enllà de ser un conflicte polític, creiem que és una injustícia, no? Perquè si ens fiquem a mirar estadístiques i dades i això, i com a catalans que som, que som aquí, que no podem fer res, vull dir, hem nascut aquí, hem crescut aquí, a casa meva es parla en català, a casa en David també, tot, és que no hi pots fer més, vull dir, és el que t'ha tocat viure i ens estimem Catalunya, doncs, vam dir, doncs mira, també, realment, vist des d'aquest punt de vista, també ho considerem una injustícia contra la que cal fer-ho front. Però com a causa, no com a dir, independència és això, el tema principal o no, vull dir, la independència és una de les moltes causes per les quals Bonobo s'implicaria moralment. Molt bé. En el concert que ja heu fet, heu trobat seguidors que cantaven les vostres cançons? Sí. Sí, realment, els que hem fet fins ara, la majoria no ben bé perquè realment els hem fet lluny i tal, alguns de nosaltres, si toques a Lleida, per exemple, no hi ha gaire gent que et conegui i no arribes a tanta gent com si toques, per exemple, a Vic. Sí. Per comparar. I creiem que passi bé, això, què? Sí, tu continua. Què més us han passat als concerts? Això, el que et deia, Aleix, que fins ara, clar, al tocar lluny ens trobàvem que molta gent doncs, no cantava cançons, està clar, no? No, algú... És lògic, vull dir, si anem a Lleida i hi ha, això, vull dir, en un lloc on és 150 quilòmetres de casa nostra, un grup Qui arriba allà? que ens conegui. Internet ajuda molt, Sí. que realment és la virtut d'internet, que pots arribar molt lluny amb temps zero. Exacte. Però sí, vull dir, hem trobat gent que sap les cançons. Fins ahir, i ahir l'ha cantat que t'hi cap. Però mica en mica ja ens han anat trobant gent. La setmana passada ens vam trobar, per exemple, unes noies que venien expressament a veure'ns. A Lleida? No, a Terrassa. A Terrassa. La setmana passada vam tocar a Terrassa i Lleida. I gent que ens diu que realment, hosti, està molt bé. A Olesa de Montserrat la gent cantava molt la vida. Ah, sí? Sí. Vull dir, però com ahir vam tocar mica barraques i encara, a part d'estar dormits, que per això el demanem. Sí, això tenim aquesta cara. Normalment són una mica més alegres. Doncs, això vull dir, és que ahir va ser apostoflant. Sí, va anar molt bé, Brutal. Molta gent cantant, i a part la sort, clar, és que les tornades no són molt complicades. Si dius, vámonos ya, reggae music para gozar, doncs la gent ja es queda ràpid i saps, vámonos ya, doncs ja està, la gent ja canta reggae music para gozar. És fàcil en aquest sentit. Sí, de fet ja és buscat, però perquè a vegades associem la senzillesa a la mediocritat, però no és així, vull dir, un missatge senzill, clar i contundent és igual d'efectiu i a més això, la gent pot aprendre més. I clar, molts cops, moltes cançons ja intentem també, a vegades potser les cançons que la gent no sap tant, doncs ja és com li donem la volta una mica i diem, vale, doncs la cançó que la gent no sap tant i ficarem algun motiu d'interacció amb el públic. És a dir, si una cançó que la gent no ha sentit, doncs direm, vale, doncs aquí ficarem un o i que la gent pugui repetir tot, no? D'aquesta manera la gent se'n recorda de la cançó i al següent concert la relacionarà molt més fàcilment
amb això, vull dir, aquí aquesta era aquella de la veu que es perd. Ara, i realment intentem molt interaccionar amb el públic també, perquè, o sigui, no volem que sigui un concert molt passiu, saps? Un concert que tu estàs allà, tots tu estàs mirant, van trucant, però a l'escenari no passa res, a mi no em demanen que faci res, per tant, pot ser bastant avorrit. I el que intentem és això, no? Que a l'escenari passin coses, que el públic participi, perquè realment quan t'ho passes bé, quan veus un espectacle, hòstia, què fot, ara aquest se'n va cap allà, ara em pot cantar, no sé què, ara ballo, ara no... És actuar en conseqüència, jo crec, amb el que diem i el que fem, no? Perquè si venem, que vendre no m'agrada, vull dir, si prediquem que hem de viure amb optimisme, esperança, amb alegria i intensitat, doncs el concert ha de ser això, alegria, optimisme, intensitat, ballar, donar-ho tot, no? Vull dir, és actuar en conseqüència del que pensem. I realment ens basem també molt, i sempre diem, que la música és un acte comunicatiu, en el qual, com a tot acte comunicatiu, no hi participes sol. Evidentment sí que pots fer algun dia una cançó per trobar-te tu mateix i servirà per tu i la guardaràs en un calaix i ja està. Però en general el concert ha de ser una cosa on el públic és protagonista, o sigui, el protagonista no és el que està a l'escenari. El que està a l'escenari és un afortunat i té el privilegi que li han donat l'oportunitat de poder cantar més alt que els altres. Però el públic és part de l'espectacle indispensable i com a tal ens agrada veure'l ballar el mateix que nosaltres, disfrutant igual que nosaltres i que si algun dia hem baixat, que ens diuen ostres, que no s'ha sentit el concert i per això la gent estava calladeta, ja és que clar que tu vas disfrutar, potser tu a l'escenari estaves superbé, has viscut un concert brutal i a baix la gent no s'ho ha passat bé perquè jo què sé, no es sentia bé per culpa de temes tècnics o qualsevol tonteria. Llavors dius, l'acte comunicatiu no ha acabat de ser el que deve ser. Però realment sí que es nota que hi ha feedback, realment els concerts que la gent reacciona bé, ho notes, que la cosa va molt bé i tothom és més a gust, que és millor, vull dir que realment sí que forma part de l'espectacle la gent, perquè si la gent està animada, la gent té ganes i tot, i aconsegueixes animar, i entre els dos hi ha energia i tot, doncs tot va més amunt. Sí, la gent empeny molt. Tu, David, ja arribes a tots els instruments? Sí. Bueno, mira, vaig a poc i sí. Bueno, no sé. Realment, l'altre dia vaig provar un pianista també, i estava allà jo, saps, només amb el saxo i em trobava com vull, pensava, hosti, què foto ara amb aquesta mà sense... És com orquestra. No, però està molt bé, vull dir, perquè això també, com si diguéssim, diu molt d'ell, però és que ens trobem que, doncs, clar, no pot acabar d'explotar res en concret. I sempre diem, clar. Que vol dir que incorporareu algú més o...? Bueno, sí, bueno, s'està mirant també. S'està mirant, és tot buscar-ho, perquè és que això, per exemple, en David també li agrada molt anar amb un micro i cantar. Sí. Perquè estic parlant de tu. Al meu fill li agrada molt la música. Sí, m'agrada liar-la, estar davant, amb la gent, fer-la cantar, i ficar la banda tot a muerte, i saltar, i clar, si estàs amb el piano, estàs amb els taxos, no sé què, clar, costa més, no tens tanta llibertat. Però... sí, bueno, es anava veient com va tot, i si s'incorpora algú, i si no, doncs cap problema. I realment, potser sí que si incorporem algú més, ara mateix la formació que som crec que ens ho passem tots bé i fem molt el que volem. Que realment si incorporem algú més serà més pel bé de l'espectacle que nosaltres ja ens ho passem tan bé com... Sí. Així que és evidentment que potser ell dirà, ostres, que des que no toco piano és que els millors concerts que... Potser sí, però ara mateix ens ho passem molt bé. Per tant, si incorporem algú més serà pel bé de l'espectacle, per buscar, jo què sé, per exemple, a nivell de teclistes, sempre diem, ostres, que aquí és que falta algú que hi faci una cosa, un detallet maco, que això ho fa un teclista, per exemple. Virtuosisme. Sí. Totalment. Val. Sí. Quan tindrem el disc? El disc el tindrem quan tinguem prou diners per gravar en moment i de moment anem fluixos. Realment de moment no hi pensem i no és la prioritat principal a curt termini. Realment a llarg termini per suposat que és una prioritat i volem fer el disc. Vull dir que qualsevol músic vol fer el disc, qualsevol persona que fa concerts vol deixar el que fa gravat per la posteritat i perquè la gent s'ho escolti a casa i tot. Però fareu un disc o ho penjareu a internet directament?
Home, jo, ara per exemple, amb les dues cançons que hem fet les gravem en físic, que és primícia per aquesta entrevista. No, sí. Fem maquetes com, bueno, aprofitant la nostra amistat amb els Catarres. Els Catarres ara fa poc van fer també un EP de dues cançons que es diu Tintín la contorsionista. I clar, ens trobem que anem a llocs, jo què sé això, a Lleida, vas 150 quilòmetres de casa teva, i et diuen, no tens res per donar-me? I clar, dius, ostres, tenim un sobre amb un CD en físic que està molt bé. I els Catarres ens van dir, mireu, que nosaltres vam fer aquestes maquetes, estan molt bé i ja la veureu, i aprofitant això, doncs vam dir, doncs sí, segurament farem maquetes. Molt bé. Però això del disc, tot músic ho relaciona una mica com la situació que tenim un fill, una mica. És a dir, una parella que acaba de començar, jo què sé, que comencen a viure junts i no tenen un duro, no tindran un fill, perquè no serà sostenible, no? Doncs un músic sense diners no pot tenir un disc, perquè li pot suposar la fi de la seva carrera. Ja, un músic ja no sol tenir diners de per si, Exacte, sí. Però per això el disc realment seria un somni. I si ho fes no s'ha parlat, però suposo que sí que parlaria per internet. Sí. Pel simple fet d'arribar a les persones, vull dir que... I aprofitar el que et dona internet. Clar, sí, vull dir que, clar, internet, l'arribar tanta gent, et fa de promoció i et fa de distribució. Sí. Vull dir, abans sense internet era o hi ha el CD a la botiga de discos o no arribes a la gent. Ara penses allà i arriba a molta gent. La gent en parla, ho comenta. Vull dir que realment sí que és una bona idea regalar el disc. Més que res perquè realment com a empresa i com a institució d'on tens els diners com a músic són dels concerts, no són dels discos, perquè dels discos hi guanyes molt poc. Per tant, el regales, que arribi a molta més gent i que si la gent li agrada aquest disc, que tu dius i tot, doncs que vinguin als concerts. I ara és a dir que ja no és novetat, el de penjar la música a internet gratuïta. Crec que és el normal. Crec que és el més normal. Perquè és que és això que diu ell, en David, és que penseu que a nivell de, com si diguéssim, dels ingressos que pot tenir un grup, un dels més importants sempre és el merchandising, no? Que en aquest sentit en tenim encara, les samarretes, les xapes, les enganxines, el pòster, totes aquestes coses. Són de les coses que reporten més diners. Però dins d'això, el disc, potser és de les coses que... Clar, vull dir, com que a més potser de lo més car i que ho regales per internet, doncs ja no és el que era, vull dir... Segurament serà més rentable fer 1.000 xapes que discs. Poder el disc ha arribat a convertir-se, a més del producte en si, el que vens, poder ha arribat a convertir-se en una acció més comunicativa que no pas el producte en si, perquè poder el producte en si seria el concert, vine'ns a veure el concert, compra'ns a nosaltres, i per què t'he de comprar a nosaltres? Doncs perquè t'he escoltat el disc i m'ha agradat. I perquè viu el cavall de Vivalari, l'optimisme... Sí, és això. Molt bé. Sí, i en aquest sentit també, per exemple, hem de dir que, bueno, curiosament, abans hem parlat dels Catarres, amb això, vull dir, i curiosament hem dit que amb això pensem sempre que ho han fet molt bé. Fixeu-vos en el cas dels Catarres, que el que han fet amb el CD és personalitzar-lo, no? Doncs és com pensar i donar-li una volta en el tema del plan. Per què la gent vol un CD, si està penjat a internet, gratis? Per tenir una cosa personal pròpia, no? Doncs ells han fet això de personalitzar les portades. Però vull dir que t'has de reinventar per vendre un CD, perquè si vendre un CD com es venia abans, doncs això ja no es fa. No tinc per què comprar-lo, vull dir. No em gasté diners si m'ho trobo a internet. I a part, vull dir que realment, encara que no pengis a internet el teu CD, encara que te'l guardis per tu, no vull penjar, tard o d'hora arribarà a la xarxa i la gent tard o d'hora ho escoltarà per algú que ho ha pujat al YouTube, o perquè està a Spotify, o perquè mil coses. I que tant per tant, si ha d'estar allà, doncs ja ho podem usar aquest. Molt bé. Bueno, última pregunta. Quan tindrem un concert gros i de debò a Centelles? Doncs hi ha data, hi ha grups que ens acompanyaran i estem molt contents perquè l'any passat ja vam tocar-hi, però vam tocar-hi com els taloners, i aquest any hem fet un salt i ja toquem segons. De tres grups sempre de tocar primers a tocar segons. Què serà la Festa Major? Sí, la Festa Major de Centelles, 30 d'agost a la Riera Blanca, amb les Oques Grasses, que és un grup que també ens agrada molt, que l'hem vist en directe i coincidirem més amb ells aquest estiu i realment, a part els que hi toquen, molts els coneixem i ens fa molta il·lusió tocar amb ells.
I Malacaton, que és un grup de rumba de bastant més renom que els altres dos que hi toquem. I la DJ Mamaye. La DJ Mamaye, que és una DJ de la Sala Pol, pot ser. Sí. I és el 30 d'agost i aviam, tenim moltes ganes. L'any passat tothom ens diu que el concert de Centelles va ser un abans i un després a la nostra petita carrera musical. Perquè, bueno, això, vull dir, allò que diuen que mai pot ser profeta, mai és profeta a la teva terra és una mica veritat, perquè, clar, evidentment, la teva àvia sempre, per ella sempre estarà tot bé, no? Però els teus amics, els hi has menjat tant l'orella de dir ei va, que tinc concert, venim a veure que no hi ha, no és el mateix que algú que et veu espontàniament un dia i diu hosti, aquests nanos m'han agradat. La resta de persones, o sigui, els de la teva terra, doncs et diuen va, sí, està molt bé, però vull dir, com, ja vam anar pisquent, no? I el concert de l'any passat a Centelles, potser fins i tot per la gent que ens coneix molt, va suposar un abans i un després, perquè com si sempre havíem anat fent nosaltres, atrapant una mica tot, no? Vull dir, ja tenim un concert el dia no sé què, no sé on. Doncs bueno, va, assagem aquests temes, anem fent aquests, sempre el mateix repertori, i va ser com decisió de... potser quan es van incorporar en David i la Irma, que vam dir definim el projecte, acotem-ho, què som, on anem, què toquem, necessitem temes nous, els temes vells encara que els tinguem fets no els fem perquè no entren dins d'aquests paràmetres. I el concert de Centelles potser va ser on tot això va explotar, no? Una mica. Sí. I la gent li va agradar molt, es va sorprendre i va estar molt bé. Hi ha una frase que va dir un nostre amic que em sembla que ho reflexa molt, que diu en Jordi, i és que bueno, ell ens va dir que diu, abans venia als vostres concerts perquè, com a amic, perquè era el vostre amic i pensava, doncs, si toquen els Bonobos i són els meus amics, doncs els vaig a veure. Però diu, ara ja vinc perquè vull, perquè tinc ganes de venir, i no és perquè sou els meus amics i tinc que anar allà, no, perquè vull, tinc ganes, m'agrada la música i vull venir. I en aquest sentit també, ara hem posat en marxa una nova iniciativa amb les xarxes socials, aprofitant el Twitter, que és que als nostres concerts demanem a la gent que publiqui tuits amb el hashtag viu la que la vida viu a l'ara, que és el missatge aquest principal, explicant-nos què fan per viure el dia a dia. I en un moment del concert els llegim, no? Per exemple, estic amb en David i l'Aleix fent un cafè a la Centraleta, vistes al passeig, viu la que la vida viu a l'ara, com un plaer de la vida, no? I ahir quasi bé, bueno, és que els hi vaig dir a ells i ells reien perquè és que quasi vaig plorar jo llegint, perquè és que n'hi havia un concretament que era d'un amic nostre, molt amic, que ens ha vist 10.000 vegades, que deia això, recordo els primers concerts que érem 4 gats i ara us veig aquí i estic flipant, perquè és que ahir realment és un d'aquests dies dels que molts amics feien molts dies que no ens havíem vist i van venir allà i van trobar-se a rebentar gent que no coneixien de res cantant les cançons dels seus amics, o sigui, va ser el plan. És que, cabrons, ho heu aconseguit, Ho heu aconseguit, I no hem aconseguit res, però vull dir, el fet aquest de si m'hem de fer un concert amb molta gent i que la gent se sàpiga les cançons, vulgui cantar, que estaves a mig concert i senties toqueu la vida, toqueu la vida. Vull dir, era brutal. I ahir els nostres amics, bueno, vull dir, realment els hi vam veure els ulls això de dir, hosti, em quedat una mica sorpresos però realment la sorpresa més gran és nostra i el plaer més gran és nostre que estem molt agraïts perquè, ostres, que t'acompanyin en una cosa tan teva, perquè d'acord que un grup també és dels que et rodegen, no?, una mica, però és que és una cosa que te la fas molt teva i t'obsessiones molt i penses molt en això i vas tirant i molts cops te n'adones, ostres, què fer aquesta setmana? És que no he vist a ningú, ells m'han proposat per anar a un cafè i no he tingut temps per al grup, volia anar a ser i no he tingut temps per al grup, i dius, i al final ells són els concerts, és a dir, que dius, ostres, moltes gràcies. I a part també perquè, vull dir, els estimem molt i Bonobos es deuen molt en part als amics. Molt, i per l'esperit crític també, que vull dir que realment convé que la gent et digui hòstia, això no funciona, això no m'agrada, o això sí, vull dir, opinió d'algú des de fora. I realment els nostres amics fan molt bé aquest paper de dir hòstia, el concert està molt bé, però en aquesta cançó vau fallar perquè aquí em faltava més ritme, o aquesta m'ha semblat massa llarga, o aquesta massa curta, o el que sigui. Que realment convé molt i que
convé molt que les persones siguin sinceres amb tu, perquè realment les persones que no coneixis gaire, les persones que... companys, un company de feina que em vingui a veure algun dia, no dirà, hòstia, has fet fatal. Sí o sí et dirà que ha estat bé, encara que ho hagis fet fatal. Però un amic, tot i el cafè, aquí baix al passeig, on sigui, si comences a parlar sobre el tema, sempre t'haurà, hòstia, això està bé, això està no, i ja et dic, és un esperit crític que convé, i que porta molt. I que també has partit molt de la base de que la llei universal d'aquí sempre recull, no? És a dir, si tu a la teva vida, vull dir, nosaltres ens agrada molt fer família, si nosaltres amb el grup procurem també fer-ne partíceps als amics i dir, i això, vull dir, transparència, i basar-ho tot en l'humilitat, en això, vull dir, en l'amor, com que fem les coses, doncs ells tampoc t'ho diran mai de mala llet, això que et diu en David, vull dir, ells t'ho diran per tu, per ajudar-te, no? Per tant, si aconsegueixes que el teu grup sigui un projecte de tots, és el que dèiem abans, no? La gent t'empeny, i en aquest sentit hem de dir que estem molt orgullosos i que ens hem allunyat tant de la pregunta que l'estava intentant recordar. Sí, què era? No recordo. No en recordo. Havíem començat amb la data del concert de Centelles. No, sí, perquè és que està relacionat amb això, no? El concert de Centelles, per nosaltres tocar Centelles, d'acord que potser hi ha gent que no és de Centelles, bueno, dic, segur que hi ha gent que no és de Centelles, però per nosaltres tocar Centelles és tocar per als de casa, no? Vull dir, és per tocar per als amics, perquè evidentment també, quan vas a Lleida, tornarà a posar Lleida com a exemple. Sí, quan vas a Lleida, hosti, si algú t'acompanya fins a Lleida, és per fer-li una abraçada. En canvi, Centelles és dir, tios, que toquem a Centelles, i tothom vindrà perquè és una cosa que és aquí mateix, festa major al poble. I l'any passat va anar molt bé. L'any passat va anar molt bé. I el fruit de Centelles va sortir el concert d'Aigua Freda, que també va ser un concertàs, que va anar molt bé. I després d'Aigua Freda, és que inclús l'altre dia a Terrassa ens va entrar una noia que ens va dir, és que us vaig veure a Aigua Freda. Ah, sí? I vaig dir, hòstia, Aigua Freda. No sé, que en general, i ja que és l'última pregunta, hem de dir que ens sentim molt afortunats, molt privilegiats de poder estar fent això, que evidentment ens sentiríem molt més afortunats si ho féssim potser professionalment, però és el que dèiem, en l'ara hem de viure-ho com, vull dir això, vull dir, com ho tenim ara i lluitant per anar cap a més, vull dir, caminant cap als objectius. I dins d'això hem de dir que ho estem disfrutant molt, que és un projecte molt maco, que tot just comença i que ens està fent viure experiències compartides molt enriquidores i que estem creixent molt amb tot això. Moltes gràcies a tots els que ens acompanyen i endavant i foris. Molt bé. Doncs farem un fundido.